Set consells comarcals de Catalunya fan front comú contra la instal·lació massiva d'energies renovables als seus territoris. La Conca de Barberà ha liderat la trobada amb els consells comarcals de les comarques veïnes del Priorat, l'Alt Camp, l'Urgell, les Garrigues, l'Anoia i la Segarra, uns territoris amb un total de 166 municipis i 275.000 habitants. Aquestes set comarques representen el 15% del territori català i aglutinen pràcticament el 60% dels parcs eòlics projectats ara mateix a Catalunya. Actualment n'hi ha 838 de demanats. Si parlem de les plaques fotovoltaiques, és gairebé el 50% dels projectes presentats. Els seus presidents reclamen que s'escolti el territori i que no es planifiquin instal·lacions de manera desproporcionada. Demanen una moratòria en la tramitació de nous projectes i reclamen tenir en compte el paisatge i les característiques del territori. Té una força tremenda i això no pot passar desapercebut a l'administració. És impossible que hi passi. És impossible que no hi hagi un mínim de sensibilitat en aquest tema, un tema que està tan a l'abast de tothom, que avui en parla tant tothom, que avui ho veu tan necessari. De la mateixa manera que veiem necessari que hi hagi aquesta transició ecològica, també considerem que és necessari que es faci d'una forma consensuada, que tothom s'hi trobi bé, que no hi hagi cap acritud entre els territoris i que no fem molt bé el nostre paisatge. No estem d'acord amb les energies renovables, hi estem d'acord, però estem d'acord amb unes energies controlades, posades i el lloc que pertoquin a cada lloc. No hem d'assumir a les nostres comarques el gran volum de consum elèctric d'altres comarques que no hi tenen res a veure. Els presidents han qualificat d'històrica la trobada de les set comarques i confien que el nou govern tingui més sensibilitat amb aquesta qüestió. Remarquen que els seus territoris ja han sigut molt solidaris i que no han tingut cap contrapartida. Han volgut deixar clar també que estan a favor de la transició energètica, però creuen que ha de ser molt més equilibrada.